Soc la Verònica González i soc infermera. Soc de la generació 95, d'aquí de l'Escola Badruna. Em dedico al periodisme i des de fa molts anys que treballo a TV3 a Sant Joan d'Espí. Em dic Marta, soc fisioterapeuta pediàtrica especialitzada en lactància materna. L'escola m'ha ajudat a treure les millors coses de mi per poder arribar avui en dia a fer el que més m'agrada fer. Me n'emporto especialment l'acompanyament personalitzat que crec que ofereixen els tutors i tutores, que crec que ajuda a crear la identitat de cada persona. La veritat que hi havia molt bon professorat, un professorat que es feia respectar. Crec que moltes vegades a mi en aquesta escola m'han fet sortir del pou i m'han fet tirar endavant. Crec que això té molt a veure amb el tarannà Badruna, no? D'entendre que no és tan important si tu ets més bon alumne o menys bon alumne acadèmicament, sinó l'important és la persona que ets i l'acompanyament que aquests profes et fan. Aquesta atenció tan personalitzada del professor cap a l'alumne, que en cap moment et sents un número, sinó que ets la Marina o ets el tal. Em recordo especialment el suport rebut al final de l'etapa educativa, a l'ESO i al batxillerat. Ajuden molt a nivell individual, no et deixen de banda i crec que és una cosa que dona el seu valor. El record que tinc de l'escola no són els coneixements que em van transmetre, és a dir, no el què, sinó el com, i el com ho fan les persones. Crec que el més important és que em vaig sentir estimada, valorada i em van deixar ser jo. La veritat que penso que l'escola m'ha ajudat a ser qui sóc i podríem dir que a ser millor persona, i és una cosa que agraeixo i penso que agrairé tota la meva vida.